Ei, Joan! Puigcercós! Ei, Carot! Que t'agafo un mal moment. No, tranquil. Anava a penjar el meu diploma de castellà a distància, però digues. Escolta una cosa, no hauríem de començar a pensar en qui pactarem després de les eleccions? Home, vols dir? És que tinc la bústia plena de missatges del Mas i del Montilla que no paren de preguntar. Home, doncs no sé, decidim-ho com l'última vegada, no? Val. Convergència cada, PSC creu. Espera, Josep Lluís, a veure, abans de decidir amb qui pactarem, hi ha coses més importants, no? Com ha de què? Home, com saber qui serà conseller en cap. Home, això està claríssim. A veure, una decisió tan important no es pot improvisar, eh? Ha de ser un procés democràtic, just i transparent. Vinga, va, som-hi! 1, 2, 3, piedra, papel, tijera, por favor. 1, 2, 3. Chan, la piedra machaca las tijeras. Toma. Sí, pero mis tijeras son de aleación. ¿Qué va? Toma. ¿Qué? Demano revanxa. A veure... Ei! No s'hi val. És el rei, nosaltres som republicans. A més, la baralla és espanyola. Escolta, mira, deixem-nos de tonteries, Carot. Vols dir que cal portar-lo a aquest extrem? Carot, ja va ser hora de fer les coses bé. Perdó, és que si tu et fa il·lusió ser conseller en cap, doncs a mi no em fa res. 2 passes i que sigui el que Déu vulgui, Carot. 1, 2... Ui, quasi. Vaja, ja t'has hagut de carregar el meu gerro de la Bisbal. Però tranquil, Joan, si vols ser conseller, no se'n parli més. No, Carot, espera, que ara em toca a mi. No fa falta, s'hi ha quedat molt bé. Talleu! Ai, que bé, això no va. És bona, talleu! Per Catalunya! No, però talleu. Però que no havíem quedat que les pistoles s'encallaven al final. Déu meu, m'han mort. Tu també, Puigcercós. Josep Lluís, per favor, que són de fogueig. I si són de foguets, per què m'estic motent? Home, va, que no té res. Vinga, aixequis, ànim. Hosti, no. Em foten 2 trets i a sobre m'he de sentir dir que tinc cuento. Això en companys no ho hauria aguantat. Esclar, en Josep Lluís ens deixa, oh, quina pena. No, però si això és... Saps què vol dir, això, no? Que jo hauré de ser el nou líder del partit, queda clar. Escolta, tu, ja està bé la broma, eh? Oh, en ocasiones veo muertos. Puigcercós, vine aquí. Deixa'm ser el primer en felicitar-te, eh? Escolta, ara fes bondat i pacta amb mi, corre. Perdoni, per què m'ha vestit així? Coses en Sala Martín, i ara deixa'ns que hem de parlar. Què, pactem o què, tu? A veure, és que nosaltres som d'esquerres. No t'entenc, quin càrrec m'estàs demanant? Això ho he de dir jo. Vull ser conseller en cap. No notes com una presència sobrenatural? Sí. Vols veure una cosa sobrenatural? Mira aquests fantasmes, Artur. Mira. Hòstia,